El Consorci Valencia Interior bonificará a 36.000 famílies i comerços de la comarca Camp de Túria en la taxa dels tractaments de residus. Uns descomptes dels quals es veuran beneficiades les persones que estiguen donades d'alta en el meu compte ambiental. En concret, a la Pobla de Vallbona es veuran bonificades unes 3.231 famílies. La bonificació mitjana per rebut és de 7 euros, encara que hi ha més de 159 famílies que han arribat a estalviar 20 euros o més en la seva taxa. Al voltant de 364 famílies han obtingut un descompte d'entre 10 i 20 euros i prop de 2.708 famílies es veuran beneficiades de descomptes de fins a 10 euros. L'ús és senzill. Cada vegada que un membre de la família vagi a reciclar a l'ecoparc o ecomòbil, acumula punts ambientals que es convertiran en beneficis econòmics directes. Perquè vas a depositar material que no és el que s'arreplega normalment, ni basura domèstica, ni cartó, ni plàstic, ni vidre, que ja tenim els contenidors distribuïts al poble, piles, oli, deixalles d'obra, mobles, electrodomèstics, tot això ve regulat i diguem que fan un descompte al cap de l'any en la taxa que paguem com a anomenada taxa de reciclatge. A més de que ens assegurem que pot haver un reciclatge i una vida útil per a tot el que tirem o una millor reutilització, també evitem que la gent vagi tirant per el terme, embrutant i fent lleig el nostre poble, deixant xicotetes deixalles d'obra o mobles o maderes, que és una vegada ho tens damunt del vehicle, costa menys dur-ho a l'ecoparc que tirar-ho per al terme i damunt el dona els beneficis. També els comerços de la Pobla tindran avantatges. A més, tots aquells que paguen més de 150 euros en el seu rebut, que solen ser petites empreses, poden, o de petites fins a grans, poden ajornar el pagament fins al juny de 2021. D'això parlem de la taxa de 2020. Es pot ajornar fins al juny de 2021, es paga per els serveis de diputació, de cobrament de diputació, es paga una xicota recàrrec que pot ser un euro i mig o dos. Però així, qui hagi tingut dificultats o no pugui pagar o li vinga mal pagar ara, esperem que l'any que ve l'activitat es normalitzi i que no sigui tan difícil el pagament així. A causa del coronavirus, també les famílies veuran ajornat esta taxa de forma excepcional i no hauran de pagar-la en juny i juliol.